pregunten què passa i no sé respondre amb bona cara. Quan veig la iaia em diu si vols sopar avui a casa. Es veu que t'ha preparat un plat de canelons, passa-la a buscar aquesta tarda. Que no vull dir-li que estem penjant d'un fil, no vull que es preocupi i em truqui una i mil. Ja ho arreglarem si sempre passa i seguim, encara que aquest cop no estic tan tranquil. Estem penjant d'un fil, estem penjant d'un fil, estem penjant d'un fil, que és molt petit i prim. Però potser rebento amb un míssil, ja li toca dur amb nostres partits. I tinc ganes de veure els amics, que a mi això d'anar a doble només m'agrada les nits. Siguem sincers, no fem l'un per l'altre, no som gos i gat, ni Messi amb el Barça. T'estimo però m'estimo més la ganga, i tu només em deixes jugar una carta. Si això és un vaixell treu aigua per moments, s'enfonsa mentre es va passant el temps. Agafo l'armilla i piro amablement, esperaré una onada i així pillo la corrent. Cava accelerada i el meu cor no va sent, pensava que era culer, però para un moment. Em diu que vol anar de blanc al casament, i jo només em caso amb blaugrana a la pell. Però si vols anar de blanc, què fem? S'enfonsa el vaixell, joder, on anem? Crec que la millor solució és que ho deixem, que els canelons ja deuen estar freds. Estem penjant d'un fil, estem penjant d'un fil, estem penjant d'un fil, que és molt petit i prim. Potser el rebento amb un míssil, volta 360 headshot i fin. Però potser el rebento amb un míssil, volta 360 headshot i fin. La vida és